Hola, soc Íñigo Marzal, alumne de l'IES El Quim de Ribarroja del Túria i avui estic representant a la meva classe de tecnologia i anem a parlar del nostre projecte, que és un dron d'assistència. Hola, soc Marc Miguel Valero i soc companya d'Íñigo Beovide. Un dron és un aparell volador de 4 motors i nosaltres en tecnologia hem fet un des de zero. Hem utilitzat materials d'ací de l'institut, els que teníem a la nostra mà, i el nostre fi era aconseguir que el dron volara i també pogués anar a un lloc determinat. Això ho hem aconseguit programant un GPS que manual o automàticament pot anar al lloc de la tragèdia. Ja siga que algú l'estigui conduint per a portar-lo a aquest lloc o que automàticament vaig a ells soles mitjançant l'aplicació. Aquest dron l'anem a utilitzar per ajudar a tots els usuaris del Parc Fluvial del Túria en cas d'emergència. Per aquesta raó hem creat una aplicació enviant un sol missatge, la policia rebrà les coordenades del GPS i podrà enviar aquest dron amb les necessitats que necessite l'usuari.